Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Aquest vídeo és un dels que tenia més ganes de fer des que vaig obrir el canal, ja que considero aquesta paradoxa temporal el punt més mal explicat per les guies oficials i, al mateix temps, el punt més àlgid de Bola de Drac pel que fa a complexitat i qualitat narratives. Així doncs, ens trobem davant del que considero la injustícia més gran que les guies oficials han fet a la sèrie i al mestre Toriyama. L'objectiu d'aquest vídeo, per tant, no és només explicar per sobre les diferents línies temporals i enumerar alguns dels fets que s'hi descriuen, sinó trobar la resposta més plausible a totes les diferències descrites al manga, basant-nos en les pistes que el mestre Toriyama ens va anar donant al llarg de la saga que ens ocupa. Però abans d'entrar a fons amb el tema, m'agradaria fer un parell d'advertències. La primera és que us recomano que abans o després de mirar aquest vídeo vegeu també els següents. L'anàlisi de la introducció del Trunks, on es desmunta el malentès generalitzat sobre el poder del metge Freezer i els superguerrers en general, el costat fosc de l'atac del Kaito, on justifico amb detall perquè el Goku va emmalaltir abans al futur que al present i la naturalesa del virus que afecta el Goku, i els autèntics plans del Dr. Gero, on a part de justificar les diferències entre els androides que veiem al futur i els del present, també explico quines eren les intencions reals del Dr. Gero i per què va actuar com ho va fer, ja que us ajudaran a tenir un context molt més complet de la paradoxa. La meva teoria de com funcionen les línies temporals de Bola de Drac es basa, lògicament, en la meva interpretació del manga, i en aquells vídeos s'hi cobreixen molts detalls que afecten l'explicació que veureu en aquest. I malgrat l'explicació en si serà completa, només justificaré bé els aspectes imprescindibles per tal que aquesta tingui sentit i funcioni per si sola. La segona advertència és una crida al sentit comú. Excepte pels fets que es descriuen al manga i que lògicament han d'estar perfectament acomodats a l'explicació, perquè ens els dona el propi autor, i per tant han de ser la base a partir de la qual construir qualsevol hipòtesi, la resta de coses que digui són especulacions. Això vol dir que poden servir com una possible interpretació dels fets, però ni de bon tros significa que hagi de ser l'única. Fets els advertiments, comencem amb l'anàlisi. Bola de Drac segueix el següent tipus de paradoxa temporal. Quan es produeix un viatge en el temps cap a un passat que ja està escrit, i aquest viatge n'altera algun fet, es crea un univers paral·lel on aquest canvi produirà un efecte papallona amb potencial per canviar totalment el curs dels esdeveniments. Els fets que no canviïn fruit de la modificació se succeiran exactament tal i com van passar a la línia de temps original i, de fet, el curs dels esdeveniments canviarà el mínim possible. És a dir, només canviarà el que hagi de canviar per la diferència introduïda. Dit això, no és com si l'univers actuï activament per eliminar els canvis o corregir-los. Aquests, de fet, poden anar desencadenant més canvis que facin que a llarg termini les diferències acabin sent brutals. Pel que fa a la nova línia temporal, és idèntica a la que l'origina fins al punt on es produeix el canvi que la provoca, és a dir, la saga de Namek de la línia temporal 1 o original, d'ara en endavant LT1, i la de la resta de línies temporals són idèntiques, i tot el que ve abans, lògicament, també.
perquè són fets anteriors als salts temporals que desencadenen els canvis. Viatges successius al passat no escrit d'una línia temporal creada amb un viatge temporal no creen línies noves. Al manga original mai s'insinua que ho facin i pel que veiem al manga de Bola de Drac Super es confirma que no en creen cap. Finalment, i un detall que tampoc és menor, en cas que hi hagin més viatges al passat que creïn nous universos, el nou univers fruit d'aquest viatge prendrà de model l'univers al qual s'ha viatjat, al marge de quin sigui l'univers de l'origen del viatge. Això es veu molt clarament amb el primer viatge del Trunks al passat, que en origen és un sol viatge però acaba desembocant en dos viatges diferents degut a que la línia creada pel Cèl·lula en realitat parteix de la base de la segona línia temporal, la creada al primer viatge al passat del Trunks, malgrat el viatge que l'origina sigui anterior a la pròpia creació de la segona línia temporal. Soc conscient que explicat així sembla molt complicat, però un cop vegeu l'exemple de com van poder anar els fets en realitat, ho entendreu perfectament. No patiu. Per tal de fer la meva explicació més entenedora, batejaré les línies temporals en ordre cronològic. A fi i efecte que tingueu una referència abans no entri al detall, l'LT1 és la línia original del Trunks del futur, la que no s'ha vist alterada per cap viatge temporal, i la de la història que segueix el manga és l'LT3. De l'LT2 no en veiem res directament, i en sabem l'existència a través dels fets que se succeeixen a les altres línies temporals. I l'LT4 és la línia temporal on el Trunks torna al futur després del combat contra el Cèl·lula i mata els androides i el propi Cèl·lula, la que veiem als dos últims capítols de la saga Cèl·lula al manga. I finalment, abans d'entrar a explicar què passa a cadascuna de les línies temporals, crec que és important que ens fixem en quins són els canvis que ens descriu el manga que hi ha entre les diferents línies temporals existents, ja que la nostra explicació els haurà d'intentar justificar tots. Canvis entre l'LT1 i l'LT2. Tret del fet que el Trunks li va donar la medicina al Goku i que el Vegeta va aconseguir ser superguerrer, no en sabem cap del cert, ja que l'LT2 és la línia temporal de què menys informació disposem. La meva teoria hi entrarà en més detall, però ja ens posem en el terreny de l'especulació i de moment en aquesta part del vídeo em vull centrar exclusivament en els canvis descrits al propi manga, o que es poden deduir de manera bastant òbvia, si més no. Canvis entre l'LT1 i l'LT3. Aquí és on la llista es fa més extensa per motius obvis, ja que estem comparant la línia temporal que origina el conflicte de la saga i la línia temporal que veiem a la història que segueix l'obra. A l'LT1, el Goku comença a presentar símptomes de la malaltia cardíaca poc després de la visita del Trunks i es mor al cap de poc d'emmalaltir, mentre que a l'LT3 no es comença a trobar malament fins al dia que els androides apareixen. El Goku de l'LT3 té la medicina del Trunks per recuperar-se. El de l'LT1, lògicament, no. A l'LT1, els androides que ataquen la ciutat i causen tot el caos són la 17 i la 18, mentre que a l'LT3 l'atac a la ciutat va a càrrec de la 19 i la 20, que és el propi Dr. Gero transformat en androide. A l'LT1, a part del Son Goku, que ja és mort per la malaltia, els androides maten a tots els guerrers de la Terra menys el Son Gohan i el Trunks, que era un nadó i no va participar en la lluita, mentre que al present els androides no els rematen en acabat de guanyar-los. A l'LT1, el Vegeta mai aconsegueix ser superguerrer, mentre que l'LT3 ho aconsegueix durant el salt temporal previ al combat contra els androides, poc abans de deixar la Bulma embarassada del Trunks.
A l'LTU, els androides A17 i A18 eren uns psicòpates assassins, mentre que a la tercera no passen de ser uns gamberros, excepte pel Dr. Gero, al que també maten, però es justifica per l'odi que li tenen. Tot això ho tinc explicat amb molt més detall al vídeo Els plans del Dr. Gero analitzats. A l'LTU, els androides A17 i A18 són més febles que a l'LT3. A l'LTU, l'A17 i l'A18 no desperten l'A16, mentre que a la tercera sí. A l'LTU no hi ha cap cèl·lula fins que aquest no es desperta al futur, mentre que a la tercera sí. Lògic, sent el cèl·lula qui en desencadena l'aparició amb el seu viatge temporal. I qualsevol cosa de l'LT3 on el cèl·lula hi estigui implicat, lògicament, tampoc va passar a l'LT1. Tota la saga del Bu, però això és irrellevant pel tema que ens ocupa. Canvis entre l'LT1 i l'LT4. En tornar dels seus viatges al passat, el Trunks de l'LT1 s'enfronta als androides i els mata, però després és assassinat pel cèl·lula quan li roba la nau. En canvi, el Trunks de l'LT4 troba una manera diferent de matar els androides i quan el cèl·lula l'ataca també el mata a ell, tancant el cicle dels viatges temporals que ell mateix va iniciar. Canvis entre l'LT2 i l'LT3. A la segona línia temporal, la lluita entre el Colt i el Metge Freezer es desenvolupa de tal manera que el Trunks tornarà allí amb la resposta que el permetrà guanyar els androides. Per això els acaba matant sense entrenaments a la sala de l'esperit i del temps. Mentre que el Trunks de l'LT3 no troba aquesta resposta i actuarà diferent. Canvis entre l'LT2 i l'LT4. Canvia absolutament tot, però res que afecti a l'explicació. Canvis entre l'LT3 i l'LT4. També canvia tot, però res que sigui rellevant de cara a aquesta explicació. L'LT4 és idèntic a l'LT1 fins que el Trunks fa el primer viatge al passat per donar la medicina al Goku. Les modificacions que es produeixen al nou futur del Trunks, lògicament, no afecten en res els esdeveniments de cap altra línia temporal i, per tant, no val la pena dedicar-hi temps descrivint-los aquí. Vistos els canvis més rellevants entre les diferents línies temporals, començaré per l'únic punt que considero un error impossible de justificar i també comentaré altres aspectes controvertits que voldria adreçar. Comencem per l'error insalvable. Quan el Trunks viatja al passat i explica al Goku què passarà al futur, diu que els androides que atacaran la ciutat al cap de 3 anys són la 19 i la 20. Després, quan torna per segon cop, no és capaç d'identificar aquells androides, i quan apareixen la 17 i la 18 del present, els androides que sí que reconeix, els segueix identificant com a A17 i A18 i no com a A19 i A20, tal i com havia dit abans. Aquest error és tan fàcil d'esmenar com canviar el diàleg on el Trunks diu A19 i A20 per A17 i A18. Amb aquesta petita correcció, l'única contradicció que considero insalvable desapareix. Dit això, com que és un error molt petit i fàcil d'arreglar d'un simple diàleg del principi, no crec que embruti ni faci malbé la paradoxa temporal. N'hi ha prou de substituir mentalment A19 i A20 per A17 i A18 en aquell diàleg perquè tot funcioni perfectament. L'altre aspecte que voldria adreçar fa referència al que veiem de l'altre món durant la saga del Bu i que es fa difícil pensar que els morts o els déus no poguessin fer més per ajudar veient fins a quin punt s'involucren en altres sagues. En aquest sentit, crec que cal esclarir 2 aspectes. El primer és la intervenció dels déus en general. Per més forts que siguin els androides, a diferència dels guerrers de l'espai, el Freezer o el monstre Bu, aquests no representen cap amenaça per l'equilibri del cosmos. És més, resulta que són una creació dels propis humans, així que no és només que no amenacin la resta de l'univers, sinó que
per postres, són obra dels propis éssers humans i sorgits del planeta Terra mateix. En aquest cas, no crec que els déus puguin intervenir de cap manera per més amics seus que morin a mans de l'amenaça, perquè per la mateixa regla de 3, aleshores també haurien d'intervenir per evitar l'extinció de qualsevol altra espècie animal del cosmos i és evident que aquest no és el seu rol. És més, fins i tot quan el Vegeta ataca la Terra, que ja tenia un bon currículum exterminant planetes, el Kaito diu que amb l'ajuda que ha donat al Goku des de l'altre món, en forma de consells, ja s'ha extralimitat. Per tant, sembla evident que, a diferència del que va fer amb el Freezer, el Buu o el Cèl·lula, ja que en tenir cèl·lules del Freezer representa una amenaça tan o més gran que la que representava ell, en aquest cas no podrien intervenir. L'altre aspecte seria la intervenció dels amics morts, ja fos a través dels déus o demanant tornar 24 hores a la Terra com va fer el Goku a la saga del Buu. La intervenció a través dels déus queda descartada pel motiu que acabo d'explicar, així que només cal justificar el tema dels morts actuant per compte propi via Baba la Vident. El cas és que al futur no els veiem ni a ella ni al Follet Tortuga mencionats en cap moment, així que sembla possible que els androides els haguessin mort en algun moment. La Baba, a la saga del Monstre Buu, té molta llibertat per anar a l'altre món i refugiar-s'hi, però això és posterior a aquesta saga, i per tant, si això suposa un problema argumental, la contradicció recauria sobre la saga del Buu i no sobre la paradoxa temporal. Al cap i a la fi, la Baba que havíem vist a la saga dels Saiyans tenia força limitacions. No podia predir el resultat del combat contra el Vegeta i ni tan sols veure la lluita en directe per les interferències, que podrien justificar que pogués caure víctima dels androides. Finalment, i malgrat els déus no puguin intervenir, sí que crec que la comunicació amb els morts hauria de seguir vigent. Per tant, també justificaré perquè el Goku no va entrenar el Son Gohan des de l'altre món per ajudar-lo a evolucionar el superguerrer. L'explicació més plausible en aquest sentit és que al morir per malaltia el cos no se li va poder conservar. Si algú que es mor de vell o per malaltia no pot ser ressuscitat, té sentit que el seu cos tampoc no es pugui preservar a l'altre món com passa amb els qui moren lluitant o d'accident, per exemple. Pel que fa a la resta d'herois de la Terra que van morir a mans dels androides, el Vegeta és evident que va anar de cap a l'infern, i els qui ja havien estat amb el Kaito segurament hi van tornar, però poca cosa devien poder fer a part de, com a molt, parlar amb el Son Gohan de tant en tant per donar-li suport moral. Fetes aquestes puntualitzacions, és hora d'entrar de ple amb l'explicació de la paradoxa. Per tal de fer-la més entenedora, la narraré amb els fets ordenats cronològicament. Comencem ubicant-nos a la línia temporal original, concretament a la lluita contra el metge Freezer. Com bé explica el Goku de la història que tots coneixem, ell ja estava al corrent de la situació a la Terra i s'estava a punt de teletransportar quan el Trunks intervé. Per tant, podem assumir que el Goku de la línia temporal original es va teletransportar davant del Freezer i el seu pare, com a molt uns segons més tard del que va trigar el Trunks a sortir d'entre les roques a l'LT3, abans que els soldats del Freezer es poguessin escampar pel planeta. El combat contra el Freezer i el seu pare, en canvi, me l'imagino molt diferent al que coneixem precisament degut a un dels canvis que ens descriu el manga. El Goku d'aquesta línia temporal emmalalteix poc després de la visita del Trunks, és a dir, uns anys abans del que ho va fer a la història que coneixem. Quedem-nos amb aquesta dada, perquè serà rellevant per descriure els fets succeïts aquí. O mireu el vídeo titulat El costat fosc de l'atac del Kaito, on trobareu aquest tema tractat amb molta més profunditat.
El metge Freezer es veuria tan superat pel Goku com si veu davant del propi Trunks. La diferència és que el Goku no el mataria de bones a primeres. Abans, com a mínim, li faria saber que en realitat el seu poder és molt més baix que el que tenia a Namek i que si s'hagués entrenat en comptes de fer el ruc, ho hagués pogut veure, o alguna cosa per l'estil. El cas és que en assabentar-se que el Freezer perd per ser tan dèbil, el rei Cold desafiaria el Goku en la seva forma original. Contra el Trunks té sentit que no es destransformi. Si l'espasa era tan poderosa com creia, és evident que el Trunks no li donaria si abans treia tot el seu poder. I treure tot el poder davant d'algú que ha mort com si res al Freezer, a qui creus més fort que tu, no tenia cap sentit tampoc. Encara que el Colt cregués que la força, al Trunks, li vingués per l'espasa. Però sabent que el Freezer s'havia tornat un nyicris després del nyap de reparació que li van fer, el Colt hagués actuat diferent i segur que hagués lluitat seriosament. El poder del rei Colt en la seva forma final, per com en parla el Freezer a Namek, és bastant inferior al del Freezer al 50% del seu poder. Ara bé, del fet que tingui un control de l'energia superior, podem deduir que segurament pot lluitar al màxim sense desgastar-se tant com el seu fill. Tot i que el fet que per costum vagi transformat també ens diu que segueix desgastant més del que ho faria un lluitador normal, quan està en la seva forma original, si més no. En capacitats ofensives, seria un pèl superior al Goku que va lluitar contra el Freezer fent servir l'atac del Kaito per 10 i amb una defensa superior, tot i que potser no tan exagerada proporcionalment parlant com la del seu fill. Pel que fa al combat en si, només en podem deduir una cosa. El Goku es va veure superat com a superguerrer i va haver de recórrer a l'atac del Kaito per poder matar el rei Colt, probablement el Kaioken per 20. I com ho sabem, això? Quan el Goku emmalalteix a l'LT3, el Vegeta fa una observació clau. Diu: t'has convertit en superguerrer tot i sabent que amb l'estrès de la transformació la teva malaltia empitjoraria. O dit d'una altra manera, l'estrès implícit en la transformació va fer que la condició del Goku empitjorés més de pressa del que ho hagués fet en cas de no transformar-se. Però nosaltres sabem que a la línia temporal que coneixem, en saber que l'amenaça dels androides està al caure, el Goku es passa 3 anys entrenant amb el cor petit i el Son Gohan per preparar-se per la lluita. Per molt que el Goku sigui la mena d'home que entrenaria igualment, és evident que amb la motivació extra de la lluita contra els androides tenia el pretext per fer-ho encara més, tot i que la motivació real no la troba fins que s'assabenta de l'existència del Cèl·lula. Tal com explico en detall al vídeo, el tercer gran aliat del Cèl·lula. I també és evident per com parla el cor petit durant el combat contra l'A19 i l'A20 que coneix a la perfecció el poder del Goku com a superguerrer. Sens dubte, el Goku es va transformar en superguerrer molts més cops durant els 3 anys de la línia temporal que coneixem, LT3, que no el que ho devia fer en el període equivalent de l'LT1 abans d'emmalaltir. Per tant, si el Goku de l'LT3 aguanta la malaltia molt més temps que el Goku de l'LT1, suportant l'estrès de convertir-se en superguerrer moltíssimes vegades més, significa que el Goku de l'LT1 va fer quelcom que li va destrossar el cos molt més que convertir-se en superguerrer tots aquests cops. I això només hi ha una cosa que ho pugui justificar: l'atac del Kaito. Això explica el canvi en la data que el Goku emmalalteix, però també n'explica més. Al futur, en comptes de l'A19 i l'A20, els androides que apareixen són l'A17 i l'A18, que són més dèbils i malvats que els del present, i sense l'A16. Aquest canvi s'explica amb facilitat en el context d'una batalla igualada a escala planetària entre el Goku i el rei Colt.
Sembla evident que els plans originals del Dr. Gero eren els que veiem a l'LT3. Tema que tinc desenvolupat en profunditat al vídeo els plans del Dr. Gero analitzats. Crear la 19, reformar-se ell com a androide i deixar la 16, la 17 i la 18 al laboratori mentre ell seguia treballant. No costa imaginar que durant el combat entre el Goku i el Colt un atac d'energia desviat hagués pogut afectar seriosament el laboratori del Dr. Gero. Durant tot el combat entre el Goku i el Freezer, fins i tot quan no van seriosos i tenen un poder semblant al que tindrien el Goku superguerrer i el Colt sense lluitar al màxim per conservar forces, es destruïen illes senceres a tort i a dret, i la Terra és un planeta força més petit que Namek. Tant, sembla evident que el laboratori normal del Dr. Gero es va veure afectat pel combat, perdent gran part del seu treball i maquinària. Això li va fer cancel·lar els plans d'autoremodelació i creació de la 19. La 16 va quedar destruït i va endarrerir i complicar la feina amb la 17 i la 18. Això també explicaria el canvi en força i en l'ordre d'aparició dels androides, i també el canvi en personalitat. La 17 i la 18 de l'LT1 es deurien construir en pitjors condicions, fent que el procés de conversió en androide fos molt més traumàtic i convertint-los en uns bojos assassins de passada. A més, la cèl·lula del futur té dades de la 17 i la 18 homologables a les dels androides del present, com a mínim pel que fa a la seva força, cosa que ens demostra que les dades que va introduir el Dr. Gero a l'ordinador corresponien als d'uns androides que a l'LT1 no van arribar a ser mai com havien de ser. Els plans originals del Dr. Gero són, per tant, els que veiem a l'LT3 i no el que acaba passant al futur del Trunks de l'LT1. El fet pel qual l'atac dels androides a la ciutat es produeixi gairebé a la mateixa hora i lloc que en l'LT3 quan ataquen la 19 i la 20 es pot explicar per una fixació del Dr. Gero mateix. Si l'objectiu dels androides del futur també era matar el Goku, fins i tot els androides bons de l'LT3 agafen aquest objectiu per tenir quelcom a fer, així que no és sorprenent que els de l'LT1 actuessin igual. No seria sorprenent que fessin cas al Dr. Gero pel que fa a l'objectiu del seu primer atac, sobretot si aquest els va dir que atacant allí atraurien l'atenció del Goku i els seus amics. I el Dr. Gero no ho sabia que el Goku era mort, aïllat com estava el seu laboratori centrat en el projecte Cèl·lula, de la mateixa manera que a l'LT3 no en sap res del superguerrer, perquè deixa d'investigar el Goku i els seus amics a partir de la lluita contra el Vegeta en considerar que ja no es podrà fer gaire més fort. És en detalls com aquest que queda clar que els fets que no hagin de canviar no ho faran. No és que el destí estigui escrit ni molt menys, ni que hi hagi cap força superior que intenti fer anar les coses pel curs preestablert. Però també queda clar que si un fet no es veu afectat seriosament pels canvis que provoquen la nova línia temporal, aquest seguirà passant. A partir d'aquí comença la història que ens explica el Trunks. El Dr. Gero activa els androides, que el maten, ataquen la ciutat cridant l'atenció dels guerrers de la Terra i ja fos allí o poc després en un altre lloc es produeix la batalla on moren tots menys el Son Gohan. Aquí suposo que la Chi-Chi no va deixar anar a lluitar per precaució, mort el Goku, que era qui se l'enduia a combatre. El Son Gohan entrena pel seu compte i aconsegueix desbloquejar el superguerrer, o potser el desbloqueja quan s'assabenta que tots els seus amics han estat assassinats. Perd el braç després d'un combat contra els androides i degut a que al futur ja fa temps que no hi ha mongetes màgiques quan aquesta lluita s'esdevé, no li poden salvar, i després mor un altre combat que fa pel seu compte després de deixar-ne el Trunks al marge. El Trunks entrena pel seu compte durant uns anys més i intenta matar els androides, però és derrotat i decideix tornar al passat per salvar el Goku i intentar trobar quelcom que li permeti destruir-los definitivament. Per tal de determinar la data on enviar el Trunks,
Localitzen amb la Bulma la nau on va aterrar el Goku quan va venir de Yardrat. Des d'aquella breu trobada després del combat contra el Freezer i el seu pare, la Bulma ja no n'havia sapigut res del Goku fins al dia fatídic de la seva mort. Per tant, el millor moment per localitzar-lo, avisar-lo i donar-li la medicina era llavors. En trobar-se la nau en una zona perduda d'un desert remot, els androides no hi han arribat i la nau està intacta. La Bulma n'extreu les dades i amb elles programa la màquina del Trunks perquè arribi uns dies abans. La màquina del temps no és precisa, si més no pel que fa als viatges d'anada, tal com es demostra el segon viatge del Trunks al passat, i també pel fet que el Trunks duia força provisions a sobre, i tingui temps de preparar-se per rebre el Goku amb discreció. Pel que fa a la lluita contra el Freezer i el seu pare, la Bulma recorda que el Goku ja hi era quan ells encara s'amagaven entre les roques. Després, els altres van anar a ajudar, però ella es va quedar amagada sense poder veure gran cosa. Així doncs, des del seu punt de vista, el Trunks podria complir la missió de donar-li la medicina i explicar-li l'atac dels androides contactant-hi abans que comencés la lluita contra el Freezer i el seu pare, quan el Goku encara estigués sol esperant-los, i tornar a provocar el mínim de canvis possibles, excepte pels desitjats. Programada i carregada la nau, el Trunks viatja al passat, creant-se així l'LT2. Aquí és on més imaginació ens toca posar perquè no en sabem res directament, però sí que podem fer deduccions a partir dels fets descrits a la resta de línies temporals. Una explicació plausible dels fets, per a mi, seria la següent. El Trunks arriba al present i es dirigeix a la zona on haurà d'aterrar la nau del Goku, però abans aquesta no arribi detecta l'energia del Freezer i el seu pare, i encuriosit pel fet que arriben molt abans del previst, decideix anar-ho a investigar per si de cas la seva mare s'hagués equivocat extraient les dades de la nau o potser la seva sola presència ja hagués pogut provocar un canvi en l'arribada del Freezer i el seu pare. El Trunks, al cap i a la fi, no és expert en viatges temporals. Com que en teoria és el Goku qui els ha de derrotar, decideix anar cap a on són ells i esperar que el Goku aparegui. S'amaga entre les roques, tal com fa a l'LT3, la història que coneixem, i observa la situació esperant que el Goku actuï. Però el Goku no hi és per enlloc, i els homes del Freezer es dispersaran aviat. De sobte, un estol d'ocells impressionant com no havia vist mai li recorda el motiu pel qual ha vingut. Al futur no se'n veien d'espectacles així. En començar a exterminar la humanitat, aquesta es va dispersar cap als pocs espais naturals en un intent de defugir els androides, fent que la naturalesa, al futur, quedés pràcticament exterminada. És per culpa de la davallada total en la vitalitat del planeta que aquest ja no pot alimentar la planta que produeix les mongetes màgiques al seu temps. Els ocells només distreuen el Trunks uns segons, però no pensa permetre que els homes del Freezer matin a cap innocent. Però just quan es disposa a sortir d'entre les roques, el Goku apareix com per art de màgia davant d'un Freezer atònit, i el Trunks, que no té intenció de modificar la història tret que sigui necessari, decideix seguir amagat. El Freezer ataca el Goku, però aquest, convertit en superguerrer, el supera molt fàcilment. Tal com passa a l'escenari de l'LT1, el Goku acaba explicant-li al Freezer que ara és més feble, fent que el Colt es destransformi i lluiti a fons. Però al punt del combat on el Colt es posa seriós i comença a superar el Goku superguerrer clarament, el Trunks decideix intervenir. Amb el factor sorpresa a favor seu i la força d'un segon superguerrer, aconsegueix fer un mal significatiu al Colt. Aquest s'hi torna amb totes les forces, igualant-se temporalment al Trunks i al Goku superguerrers, però el desgast superior acaba decantant la balança a favor dels Saiyans.
El combat ha estat dur. Tots dos superguerrers ho han hagut de donar tot per superar aquest adversari, i el Trunks es pregunta com s'ho deuria haver fet el Goku del seu passat per guanyar sense la seva ajuda. Els herois de la Terra els donen les mongetes màgiques perquè es recuperin, se les mengen i al Trunks se li il·luminen els ulls. Sabia que les mongetes màgiques curaven molt bé les ferides, però això era una cosa completament diferent al que s'imaginava. La recuperació de ferides i energia era instantània. Contra els androides del futur hi podia lluitar en igualtat de condicions durant una estona, però l'energia infinita dels androides i el fet de ser 2 contra 1 feien que li fos impossible endur-se la victòria. Però amb les mongetes màgiques la cosa canvia. Ara ja no s'ha de preocupar de reservar-se l'energia per sobreviure al segon androide. Pot lluitar amb totes les forces per intentar incapacitar-ne un i recuperar-se immediatament després per imposar-se a l'altre abans que el primer no es recuperi. Tal i com fa l'LT3, parla a soles amb el Goku explicant-li l'amenaça del futur i donant-li la medicina, i acte seguit torna a l'LT1 amb 3 mongetes màgiques a la butxaca i l'esperança de poder posar punt i final al malson que fa anys que turmenta la humanitat. El Trunks arriba a la seva línia temporal i va veure la seva mare per confirmar que està bé. L'estratagema de les mongetes màgiques pot funcionar, però dista molt de ser segura. Qualsevol cosa que surti malament pot engegar-ho tot a rodar. Decideix meditar el pla d'atac i entrenar una mica més per augmentar la força i assegurar el tret. Però atacar els androides no és una decisió fàcil. Si el pla surt malament, no quedarà ningú més per salvar la Terra. Així que decideix esperar i tornar al passat per veure si pot descobrir res més abans del combat definitiu, tal i com fa la línia temporal que coneixem. Al cap d'un temps, la màquina del Trunks ja està carregada i aquest es disposa a viatjar al passat per ajudar a lluitar contra els androides de la línia que va crear, l'LT2. I un cop els preparatius enllestits, torna al passat un altre cop. Tornem a l'LT2, amb un Trunks que arriba amb la lluita també començada. A diferència de l'LT3, aquí el laboratori del Dr. Gero també va quedar tocat per la lluita contra el Rei Colt, tal i com va passar a la línia temporal original. Per tant, els androides que ataquen a la ciutat són la 17 i la 18 psicòpates del futur en comptes de la 19 i la 20. Aquest cop, però, la lluita va diferent. D'entrada, tenim un Goku que no ha emmalaltit, ja que no va haver d'emprar l'atac del Kaito per guanyar el Colt, però que tal i com passa a l'LT3 ja comença a presentar símptomes. El cor petit pot aguantar bé contra un dels androides, però tan bon punt el Goku perd pistonada es comencen a veure superats. Els androides, que identifiquen l'amenaça del cor petit, s'hi llencen amb totes les forces i aconsegueixen matar-lo davant d'un Goku impotent i cada cop més debilitat. Els altres decideixen que el millor pla és retirar-se, amagar el Goku i que aquest lluiti quan s'hagi recuperat. Però els androides maten el Krillin i el Yamcha abans no puguin fer res. Quan tenen el Son Gohan acorralat, l'última línia de defensa davant d'un Goku que ja no s'aguantava dret, el Vegeta intervé salvant-los a l'últim moment. Aquest, a diferència de la línia temporal original, havia rebut la humiliació de veure com el Trunks també era superguerrer, quan aquest va ajudar el Goku a guanyar el Rei Colt, i per tant va desbloquejar la transformació tal i com passa a l'LT3. Jutjant la força dels superguerrers pel que havien vist del Goku, els androides estan confiats. La 17 no el veu com un rival al Vegeta, així que hi començaria lluitant la 18,
Però aquest cop, els cops del Vegeta tindrien un impacte brutal sobre aquest androide debilitat. El Vegeta superguerrer seria equivalent al de la línia temporal que segueix el manga, en canvi, que sola no hi tindria res a fer contra el nou superguerrer. La 17 intervindria veient que el Vegeta no és cap broma, i durant un moment el combat s'igualaria, ja que el Vegeta encara no lluitaria a fons, confiat com està de la seva superioritat. Això podria suposar un perill mortal, ja que el Vegeta no és conscient que els androides tenen energia infinita i si no va per feina pot acabar perdent l'avantatge que té. Però entre que no li calia lluitar a fons per mantenir els androides a ratlla i que llavors arribaria el Trunks a la zona de combat, el Vegeta no té temps a desgastar-se. El Trunks, en canvi, no ha vingut a jugar, sinó a posar a prova la seva estratègia. Sabent que el seu pare hi és com a reforç, aquesta serà l'oportunitat perfecta per esvair tots els dubtes que tenia. Demana al seu pare que s'encarregui de l'A18 i que li deixi l'A17 per a ell, i l'ataca amb totes les seves forces per comprovar si realment serà capaç d'imposar-se al més fort dels dos androides, i no para fins que el deixa inconscient. Ha quedat esgotat i amb prou feines té prou força per acabar de destruir-lo, però ha confirmat que si no es preocupa per les reserves d'energia, té capacitat per dur a terme el seu pla. I realment ha fet bé de venir al passat. Liquidada l'A18 per part del Vegeta, l'amenaça dels androides queda resolta. Si més no, això creuen els herois de la Terra supervivents, ignorants del cèl·lula que lògicament també s'està coent al laboratori del Dr. Gero. En acabar el combat, es reuneixen tots i ploren les pèrdues, ja que per culpa de la mort del cor petit no podran ressuscitar ningú. I el Trunks es lamenta amargament. Si com a mínim hagués pogut esbrinar la ubicació del laboratori del Dr. Gero abans de matar els androides, ara podríem intentar destruir-lo abans que els activés i crear un futur on no morís ningú i no es perdessin les boles de drac. En sentir-ho, la Bulma, que havia vingut amb el Trunks nadó tal i com ho fa a l'LT3 per veure la batalla, diu que no està tot perdut, i tal i com fa a l'LT3 els dona la ubicació aproximada del laboratori. Amb l'ajuda del Tenshin i el Son Gohan, que ja ha deixat el Son Goku a casa i ha tornat, busquen el laboratori i, no sense poc esforç, l'acaben trobant i destruint per si de cas. El Trunks se n'apunta les coordenades exactes i té un pla infal·lible en ment. Tornarà al futur ara que ja sap que pot lluitar contra els androides amb l'ajuda del seu pare i que ha confirmat que el seu pla és factible i els destruirà. Després carregarà la màquina i viatjarà al passat d'aquesta nova línia temporal abans del seu primer viatge. Així segur que els androides encara no estan ni construïts, i destruirà el laboratori del Dr. Gero personalment. Viatjant al passat d'aquesta línia que havia creat i no el de l'original, a part de salvar els que van morir durant la lluita contra els androides i que no podien ser ressuscitats, també salvarà el Son Goku, a qui seguirà donant la medicina quan el viatge original s'acabi produint igualment, ja que és un fet escrit del passat de l'LT2 ja establert que el Trunks hi viatjarà abans que el metge Freezer i el Colt arribin a la Terra. L'únic problema és que quedarà com un mentider, perquè en aquella nova línia temporal ja no hi haurà cap androide que es pugui activar. Però què hi farem? Un petit preu a pagar per tal de salvar les vides de tanta bona gent. El Trunks torna a la seva línia temporal i es posa a carregar la nau. Té un any, però els androides són molt a la vora de la ciutat on té el laboratori la Bulma i, confiat després del seu viatge al passat, decideix que és hora de passar a l'acció i prepara les 3 mongetes màgiques. I, efectivament, quan s'hi topa, la interacció que hi té és molt semblant a la del futur que veiem al final de la saga Cèl·lula, amb una 17 que es pren el Trunks com un joc i una 18 que ja n'està farta i el vol matar.
L'A18 és la més feble de tots dos, així que és una sort que sigui la primera de lluitar i la 17 s'ho prengui amb més calma. El Trunks es prepara, i quan l'A18 encara està confiada, treu una força com no havia tret mai davant dels androides i li clava un cop de puny amb totes les forces que la deixa incapacitada. No és morta, però no s'aixecarà durant una bona estona, tampoc. No té temps de badar, però, perquè quan ho veu, la 17 decideix ajudar a sa germana. Però recuperat per la primera mongeta màgica, el Trunks li pot aguantar el tipus perfectament i fins i tot agafar avantatge. Aquest cop l'atac no para, ja que la 18 encara no està en condicions per lluitar i torna a cremar les reserves d'energia fins al límit per deixar la 17 totalment fora de combat, com ja havia fet al passat. La 18 fa el que pot per aixecar-se, però l'atac ha sigut brutal i el mal amb prou feines encara la deixa moure. El Trunks es pren la segona mongeta màgica, concentra un atac d'energia amb totes les forces i desintegra tots dos androides d'un sol atac. La cosa ha anat bé, i encara té quasi un any per poder ajudar a reconstruir la humanitat després de la matança dels androides i fins que la nau estigui a punt per fer els últims 2 viatges, que crearan el futur idíl·lic amb què tant havia somiat. El temps passa i la destrucció dels androides es nota de seguida arreu del planeta, amb humans i naturalesa recuperant el terreny perdut. Però aquests no són els únics que ho han notat. El Cèl·lula també fa temps que s'ha assabentat que els androides han estat eliminats i ha descobert qui ho ha fet i on s'amaga, i li para una emboscada. D'entrada, té intenció de matar-lo perquè, si ha pogut liquidar els androides, és una amenaça que cal fer desaparèixer. Però, de la mateixa manera, si ha pogut matar els androides, no és un adversari que es pugui atacar directament amb garanties. El Cèl·lula té les dades dels androides del present, no ho sap que els de la seva línia temporal eren més febles, així que decideix espiar-lo per trobar el millor moment per atacar. I és espiant-lo que s'adona que el Trunks té una màquina del temps. L'ha sentit parlar de com tornarà al passat per crear un futur perfecte, i hi està d'acord, però la perfecció no serà per a aquell futur, sinó per a ell, que finalment podrà absorbir els androides i completar el seu cicle vital. Espera pacient a que el Trunks hagi acabat de carregar i programar la màquina i quan aquest està distret acabant els preparatius o acomiadant-se de la seva mare, surt de l'amagatall i el mata amb l'objectiu de robar-li la nau. La màquina està a punt, només l'ha d'activar i tornar al seu estat inicial per poder-s'hi encabir a dins. I amb aquest viatge al passat, el Cèl·lula crea l'LT3, la història que coneixem del manga. El Cèl·lula arriba un any abans de l'arribada del Trunks al passat i surt de l'ou on s'havia hagut de posar per poder caber a la màquina i fer-la servir. Tal i com diu el Cèl·lula, per tal d'evolucionar la seva primera forma de combat, la que apareix davant del cor petit, es passa 3 anys enterrat en forma de larva, cosa que implica que abans d'aquests 3 anys se'n passa un alimentant-se per preparar-se pel canvi. Des que surt de l'ou i fins que pren la forma de larva gegant i té prou energia per enterrar-se els 3 anys que durarà la metamorfosi, la quantitat d'animals que devia liquidar seria molt gran. Sabem que no mata persones perquè ningú no denuncia cap assassinat, i segurament sigui un comportament instintiu programat per la computadora per ajudar-lo a passar desapercebut fins que no estigui preparat per lluitar. Per tant, limita l'atac a les zones salvatges del voltant d'on arriba la màquina del temps, on uns quants animals morts no cridaran l'atenció del Goku i els seus amics. Passat l'any d'alimentació, el Cèl·lula s'enterra per començar la metamorfosi. El Trunks arriba al passat des del futur de l'LT1 tal i com havia de passar. Aquest era un fet escrit, i res del que hagués pogut fer el Cèl·lula en aquesta línia temporal el podia haver canviat. Tal i com va fer l'altre Trunks,
En captar la presència del Freezer i el seu pare, s'amaga a prop seu, esperant trobar-hi el Son Goku. Però per capricis del destí, l'estol d'ocells que l'havia distret a l'LT2 aquest cop no hi és, devorat pel Cèl·lula durant la seva etapa inicial. El Trunks intervé liquidant els homes del Freezer abans el Goku no tingui temps al teletransportar-se, i aquest, encuriosit pels esdeveniments, decideix esperar a veure què passa. El Trunks, convertit en superguerrer, mata el Freezer i el seu pare sense donar-los temps a ser cap amenaça, fent que l'ús de les mongetes màgiques no sigui necessari i que no trobi la resposta que li va permetre matar els androides a l'LT1. Acomplida la seva missió, el Trunks torna al futur tal i com va fer a l'LT2. Però aquest Trunks que torna és un Trunks que és diferent del Trunks que va tornar d'aquell altre passat. No ha tingut l'ocasió de comprovar com d'efectives són les mongetes màgiques i, per tant, sense saber-ho, no torna a la seva línia temporal original, sinó a una de nova que es crea fruit d'aquest canvi sorgit a l'LT3. Aquesta és l'LT4, que és idèntic en esdeveniments a l'LT1 fins que el Trunks torna del passat de l'LT3 modificat pel Cèl·lula. Però abans de seguir amb l'explicació de la paradoxa, toca fer un parèntesi per explicar com és que un viatge al futur pot acabar creant una línia temporal nova si en teoria només ho haurien de fer els viatges al passat. Però si ho analitzem a través d'esquemes, ho entendrem molt fàcilment. Tant el Trunks que viatja al passat de l'LT2 com el que viatja al passat de l'LT3 són en realitat el mateix Trunks que surt de l'LT1 i, per tant, tenim que dos Trunks diferents intenten tornar del passat a un mateix any del futur. Però, lògicament, aquest any del futur a l'LT1 ja està escrit de fa temps quan es produeix el viatge al passat de l'LT3. És a dir, malgrat siguin el mateix Trunks en origen, l'existència del Trunks de l'LT3 és una creació d'aquesta nova línia temporal i és molt posterior al fet que el Trunks torni del passat de l'LT2 i el Cèl·lula el mati i li robi la nau creant l'LT3. Dit d'una altra manera, no pot ser que un Trunks que no sàpigui res de les mongetes màgiques torni al mateix futur que un Trunks que sí que n'és conscient. I per tant, per tal d'acomodar l'existència d'aquest nou Trunks és que es crea una nova línia temporal quan aquest torna al futur. En realitat, no és el viatge al futur en si que crea aquesta línia, sinó el viatge al passat del Cèl·lula modificant retroactivament el viatge temporal del Trunks i tenint un efecte papallona no només sobre la línia temporal on a Terra, sinó també en el Trunks que va venir i en les accions que va fer i tornaria a fer un cop tornés a casa. Feta la puntualització, seguim amb la paradoxa. Ens trobem a l'LT4. El Trunks ha tornat del passat i evita l'enfrontament amb els androides tal i com va fer a l'LT1, però aquest cop encara amb més motiu en no ser conscient dels efectes de les mongetes màgiques i no haver-ne agafat cap. Com que, a diferència del Trunks de l'LT1 aquí ni tan sols té cap pla per lluitar-hi, no enfoca aquest any de la mateixa manera. Segurament va entrenar menys i va passar més temps ajudant la gent de la ciutat on vivien amb la seva mare. El cas és que un cop carregada la màquina torna a l'LT3 per ajudar els herois de la Terra en la lluita contra els androides i trobar la resposta que aquí encara no ha pogut trobar. Tornant a l'LT3, com que a diferència de l'LT1 aquí la lluita contra el Freezer i el seu pare no va ser gens brutal i el laboratori del Dr. Gero no es va veure afectat, en comptes de l'A17 i l'A18 l'atac el duen a terme l'A19 i l'A20, el propi Dr. Gero remodelat en androide. La segona conseqüència d'aquest fet és que el Goku, no haver hagut de fer servir l'atac del Kaito per lluitar contra el Colt,
no es troba malament fins molt més tard del que ho va fer a la línia temporal original. Per tant, no es pren la medicina que li dona el Trunks i emmalalteix durant l'atac dels androides, tal i com passa a l'escenari hipotètic de l'LT2 que m'he inventat per a aquesta explicació. Comença la lluita contra els androides coincidint amb els primers símptomes de la malaltia del cor del Goku. El Goku lluita igualment empitjorant-li la condició i després que el salvi el Vegeta és traslladat a casa seva. La intervenció del Trunks contra el Freezer encara té una altra conseqüència més. El Vegeta del futur mai havia arribat a ser superguerrer, però el fet de veure el Trunks transformar-s'hi el permet desencadenar la transformació amb l'atac de ràbia que li provoca, tal i com passa a l'escenari que he descrit de l'LT2. Després de la mort de la 19, el Dr. Gero es veu obligat a retirar-se i activar la 17 i la 18, amb els que havia pogut treballar en millors condicions i havien sortit, més o menys, com ho havien de fer. Però tal i com estava predestinat que passés, aquests el maten, aquest cop amb els nostres herois d'espectadors. Mort el Dr. Gero, comença el combat contra els androides, i malgrat els herois de la Terra haguessin pogut guanyar els de l'LT1 i l'LT2, contra els de l'LT3 no hi tenen res a fer. Aquests androides no són uns psicòpates assassins, però, i decideixen perdonar-los la vida. Com que aquesta és la història que ja coneixem, la saltarem fins després dels Jocs del Cèl·lula, quan el Trunks és ressuscitat i torna al futur un altre cop. El Trunks torna a ser a l'LT4 havent tornat del passat amb la resposta que buscava, però aquest cop no són unes mongetes màgiques, sinó un poder molt superior obtingut amb l'entrenament que va fer amb el seu pare. Liquida els androides com si res i torna cap a casa a esperar l'atac del Cèl·lula. Tal i com va fer a l'LT1, es prepara per fer un viatge temporal al passat, però aquest cop no té intenció de fer-lo, sinó que només el fa servir d'esquer per fer sortir el Cèl·lula de l'amagatall. Aquest, que ja ha absorbit a prou humans com per superar la 17 i la 18 i tindria un poder comparable al que té quan decideix que és hora d'absorbir-los a l'LT3, també té intenció de matar el Trunks tal i com ho va fer a la línia temporal original. Però el Trunks és molt superior i com que ja l'està esperant, el despatxa com si res, tot tancant el cicle de les línies temporals i dels androides, i aconseguint un futur per poder viure en pau amb la seva mare sabent que el que ha creat, mort el Cèl·lula, ha acabat resultant ser el futur idíl·lic que tenia en ment crear quan va viatjar per primer cop. I fins aquí la meva explicació de la paradoxa temporal de la saga Cèl·lula, que espero que no s'hagi fet més feixuga del compte. Hi ha uns aspectes que m'agradaria comentar abans de tancar el vídeo, per justificar les decisions que he pres a l'hora d'elaborar aquesta teoria. El primer són les mongetes màgiques com a element clau que permet al Trunks original matar els androides del seu temps. Aquest element em sembla important i clarament insinuat al manga, a diferència de la teoria impossible del Trunks trobant els plànols dels androides i fent el control remot. Els plànols de la 17 i la 18, tal i com vaig explicar al vídeo on desmunto l'explicació de les guies oficials, eren al laboratori secret del subterrani que ni tan sols els androides coneixien, fent que fos impossible que els trobessin sense que el Cèl·lula n'expliqués l'existència a ningú. En canvi, al capítol especial del Trunks sí que es posa èmfasis en que fa temps que no hi ha mongetes màgiques. Per això perd el braç, el Son Gohan, que sumat al detall del Trunks revelant-nos que els androides del futur són més febles i que ja hi podia lluitar en condicions tot sol, crec que no deixen lloc a dubte sobre quina és la resposta correcta pel que fa a la manera com el Trunks liquida els androides del seu temps. Si el Toriyama hagués volgut insinuar que el Trunks hagués tornat molt més fort durant els seus viatges al passat per tal de matar els androides,
no li feia falta matisar el detall que els del futur eren més febles i que ell ja hi podia lluitar en condicions. A part que l'entrenament a la sala de l'esperit i del temps, el Goku el proposa un cop assabentat de l'existència del Cèl·lula. Sembla evident per com van anar els 3 anys de la preparació pels androides i tot el progrés que va fer després, que el Cèl·lula va representar un element fonamental pel que fa a la motivació del Goku com a lluitador durant aquesta saga. Per tant, encara més motiu per descartar l'entrenament a la sala de l'esperit i del temps en línies temporals on l'existència del Cèl·lula era totalment desconeguda. Pel que fa al tema mongetes màgiques, més aclariments. Crec que el Trunks les va haver de descobrir durant el seu primer viatge al passat i no al segon, que de fet ni tan sols tindria per què produir-se, tal i com veurem al proper vídeo on analitzaré escenaris alternatius de l'LT2 i en quina mesura els consideraria plausibles. Ja que els canvis implícits durant el combat contra el Metge Freezer i el Rei Colt a l'LT3 són massa brutals com per deixar-ne el Trunks al marge, i el punt on el Trunks intervé provocant més canvis entre línies temporals queda explicitat de manera clara quan el Goku diu que estava a punt de teletransportar-se quan aquest ataca el Freezer i els seus homes. I finalment, ja per tancar el tema mongetes màgiques, cal justificar perquè el Trunks de la història que segueix el manga no té la mateixa reacció quan en descobreix els efectes que el de la línia temporal original. La meva explicació, pel que fa a aquest aspecte, és que quan el Trunks del present, l'LT3, descobreix l'efectivitat de les mongetes, és després de ser apallissat per uns androides molt més forts que els que coneix. En part, és per aquest motiu que he optat per fer-li fer també 2 viatges al passat al Trunks original. Si el Trunks original tenia dubtes pel que fa a la viabilitat del seu pla i no el posa en marxa fins que té l'oportunitat de confirmar-ne l'efectivitat al seu segon viatge al passat, s'entén que un Trunks que de sobte es troba amb uns androides que són més forts descarti tornar al futur només amb les mongetes màgiques per guanyar els seus androides. Entre l'aparició de l'A16 i que l'A17 i l'A18 són més forts, se'm fa difícil pensar que el Trunks pogués dedicar-se a rumiar maneres de guanyar els androides de la seva línia temporal amb estratègies com aquesta. I lògicament, si aconsegueixen destruir els androides més forts de la nova línia temporal, també podrà destruir els de la línia futura. Així que és lògic que la seva preocupació màxima passi a ser guanyar aquests nous androides. Un cop fet l'entrenament a la sala de l'esperit i del temps, té sentit que el tema mongetes quedi totalment oblidat en ser el Trunks perfectament capaç de liquidar qualsevol amenaça del seu temps. L'altre tema, que ja he justificat de passada durant l'explicació, és el motiu pel qual el Trunks programa la nau a un any abans del seu primer viatge i per què apuntant a aquella línia temporal i no a l'original. Comencem descartant la raó que dona el cor petit, que els venia a dir que havia matat els androides. Aquesta explicació no quadra perquè un no se'n va avisar que ha derrotat els androides un any abans d'explicar-ne la seva existència. Però vet aquí la cosa. Aquesta explicació és el primer que se li acut al cor petit, la màxima preocupació del qual és saber què és el Cèl·lula. Per tant, és lògic que arribi a una conclusió precipitada. Crec que senzillament es tracta del Toriyama fent el guió una mica més enrevessat, afegint el que es diu soroll a la història, que és un tema que s'ha de saber fer molt bé i que crec que aquí executa a la perfecció. Va per un altre vídeo el tema del soroll, no patiu, que sóc conscient que aquest ja s'està allargant prou. Però el cas és que la pista clau que ens dona el mestre Toriyama per justificar aquest viatge la tenim al diàleg del Trunks quan són a la nau de la Bulma, on diu que li agradaria tornar més enrere per destruir el laboratori abans que els androides no fossin activats. L'escenari que he dissenyat per l'LT2 havia de complir amb el requisit de donar un motiu al Trunks per voler crear encara una altra línia temporal.
Si la victòria dels herois de la Terra sobre l'A-17 i l'A-18 de l'LT-2 fos neta i sense víctimes greus a lamentar, el Trunks no tindria cap motiu per fer el viatge que acabarà fent el Cèl·lula en lloc seu, tal i com no el té el Trunks de l'LT-4, sabent que el passat de l'LT-3 ha quedat resguardat de l'amenaça dels androides i amb un final feliç. És per això que cal donar un bon motiu al Trunks per viatjar un altre cop, i se m'ha acudit que la mort del cor petit i algun heroi de la Terra més abans de l'entrada del Vegeta en escena, sé que el Vegeta arriba un pèl abans de quan intervé a la lluita contra l'A-19, però l'A-17 i l'A-18 no eren com el Dr. Gero i no haguessin accedit a lluitar en un desert remot, fent que l'acció comencés també abans, seria una bona motivació per fer-li fer el viatge fatídic que durà el Cèl·lula al passat. Finalment, un detall que em sembla poètic de la paradoxa i que segur que és intencional per part del gran mestre Toriyama. Durant la saga dels androides veiem un Trunks amoïnat pels canvis que està provocant, i d'entrada sembla que aquests, malgrat puguin acabar provocant futurs millors per a l'altra gent, a ell el condemnen sempre a un final tràgic. És a dir, torna del passat amb la solució per matar els androides i finalment ho aconsegueix, però resulta que fent-ho crida l'atenció del Cèl·lula que l'acaba matant per robar-li la nau. Sí, aquell futur ha acabat resguardat dels androides, però pel Trunks i la Bulma, els responsables del viatge, el preu a pagar no podria acabar sent més alt. Paradoxalment, serà el viatge que acabarà fent el Cèl·lula el que, de retruc, acabarà suposant el final del monstre i la creació d'un futur millor pel Trunks, i una línia temporal idíl·lica com la que el Trunks havia desitjat fer. Potser l'univers no actua activament per castigar els qui viatgen i modifiquen la història, però de ben segur que el difunt gran mestre Toriyama va saber aplicar una mena de justícia poètica pels qui es van atrevir a modificar el curs dels esdeveniments. És en aquesta mena de detalls on s'aprecia l'autèntic geni del mestre. En altres obres i paradoxes, aquesta justícia poètica pels qui gosen modificar el curs del temps queda en mans d'una mena de força invisible que acaba justificant el càstig. El mestre, en canvi, no introdueix aquesta mena d'elements narratius a l'obra. Deixa que els fets parlin per si sols i els acaba fent anar de tal manera que la justícia s'acaba impartint de manera natural. Si tu li preguntes a qualsevol fan de Bola de Drac, escolta, a Bola de Drac existeix alguna mena de justícia divina omnipotent que afecta el destí més enllà de les accions dels personatges? Ningú no et dirà que sí, perquè els fets que desencadenen els canvis es desenvolupen d'una manera 100% natural i coherent, sense màgia que els justifiqui. Però fins i tot en aquest context, el mestre és capaç de transmetre'ns el missatge de fons. Tal i com haureu vist, l'estil narratiu suficientment ambigu del mestre ens permet omplir els buits de moltes maneres. I tot i que he descrit uns fets de l'LT2 que m'encaixen força bé amb tot plegat, la pura realitat és que l'LT2 és un misteri en si mateixa. En la meva explicació he especulat que el Trunks en tindria prou intervenint per a ajudar el Goku a superar el Cold, però també es podria especular que no n'hi hagués hagut prou i que el Goku hagués hagut de fer servir l'atac del Kaito igualment per acabar guanyant. Com que aquest vídeo ja s'ha allargat prou, reservo les altres especulacions sobre els diferents escenaris que es podien haver donat a l'LT2 pel proper vídeo, on de passada també abordaré una de les principals qualitats que tenia el mestre Toriyama com a escriptor. I finalment, m'agradaria fer una menció ràpida al mèrit d'haver aconseguit dissenyar un escenari així. Si bé és cert que el Toriyama improvisava la seva obra pràcticament setmana a setmana, també ho és que tenir una idea clara de com funcionen les coses al teu univers ajuda, i molt, a crear trames més interessants. Si ho comparem amb Terminator, en soc fan i Bola de Drac s'hi inspira, que voleu que hi faci, que va decidir canviar una paradoxa temporal de bucle per una de multivers de manera improvisada,
L'únic que fa d'interessant a nivell argumental entorn de les paradoxes temporals ho veiem a la primera pel·lícula i en alguns detalls de la segona, però res més. A partir de Terminator 3 el que tenim és un monstre multiversal comercial, sense cap més finalitat argumental que, com que hi ha molts universos, podem fer tants refregits de la història com vulguem, o podem fer la pel·lícula que vulguem i si no agrada diem que és d'un altre univers i llestos. El Toriyama, en canvi, si bé és evident que moltes coses les va improvisar, com que tenia clar com funcionava el tema dels viatges temporals a l'univers que havia creat i per postres domina l'art d'explicar el just i necessari per deixar que l'ambigüitat li faci la feina bruta i el lector acabi de lligar caps pel seu compte, però sempre donant els detalls i pistes necessàries que ens permeten trobar la resposta a tot, ens planteja una paradoxa molt més complexa i alhora molt més ben lligada del que els escriptors de Hollywood van aspirar a fer mai. M'agradaria posar especial atenció al fet de fins a quin punt desenvolupa la teoria, fent que amb el viatge del cèl·lula el del Trunks es vegi afectat i aconseguint que el que en teoria hauria d'haver estat impossible, un viatge al futur creant un nou univers paral·lel, en realitat acabi tenint sentit. Aquest grau de complexitat, si el va improvisar, demostra sense cap mena de dubtes que estàvem davant d'un geni absolut, tot i que m'imagino que com a mínim un diagrama sí que se'l devia fer mentre anava escrivint la història i introduint nous elements a l'obra, perquè vaja, li acaba sortint de matrícula d'honor. Perquè sí, és evident que deixa prou coses a l'aire com perquè puguem lligar caps de la manera que creguem més convenient. Però també ho és que detalls claus com la diferència entre els androides, que el Goku emmalalteixi abans o moltes altres pistes que dona, sens dubte ens permeten tenir una idea prou clara de com va anar tot plegat. Com que la informació ens la dona de manera indirecta o quan ho fa directament la condensa tota en molts pocs capítols, no mereix els lectors més inexperts ni els fa perdre les ganes de seguir llegint l'obra, perquè, a més, es preocupa que l'acció avanci sempre a bon ritme i de que aquesta sigui tan entretinguda com mai, amb caramelets com les noves formes de superguerrer o les del cèl·lula. Abans de tancar el vídeo, m'agradaria fer una menció a un canal de YouTube anomenat Dragon Bambino, que va contactar amb mi ja fa un temps comentant-me sobre un error de les guies oficials a l'hora de posar els anys en què es van succeir els fets. Sembla que ni en això no la van encertar. Com que el tema de les dates no és el meu punt fort i la investigació sobre les dates correctes és mèrit seu, us deixaré enllaçat el seu canal a la descripció d'aquest vídeo pels qui estigueu interessats. Un altre enllaç que us trobareu a la descripció és el de l'Instagram de l'artista que ha contribuït amb els seus excel·lents dibuixos a fer que aquest vídeo sigui més amè i entretingut. Com sempre, m'acomiado desitjant que hagueu fruit de valent d'aquest vídeo i que ens veguem als propers. Salut!